Bona nit, amics i amigues, i moltes gràcies per haver vingut. En primer lloc, i com que fa quatre dies que hem encetat el nou any, desitjar-vos que aquest 2013, tot i acabar en 13, mal acabament per als supersticiosos, siga una mica millor que el darrer, i que de mica en mica aneu substituint de les vostres converses diàries la paraula crisi per altres més positives. El 2013, entre altres coses, ha estat declarat l'any Estellers, un bon any per conèixer una mica més la vida i l'obra d'uns dels nostres millors poetes i, a més, per fomentar la lectura de la poesia. Afortunadament, en l'actualitat la nostra literatura gaudeix d'un bon grapat de poetes i poetesses que són l'orgull de la nostra llengua. Ara no tenim excusa per no llegir, doncs hi ha per remenar i triar. I sense anar més lluny, aquesta nit comptem entre nosaltres amb la presència de dos magnífics i interessants poetes que ens parlaran de poesia. Segons Joan Fuster, la poesia és la barreja de l'aspecte material, és a dir, el contingut, allò que s'hi vol transmetre, en diríem el què, i per altra banda, l'aspecte lingüístic formal, és a dir, el com transmetre-ho. Entès així la poesia, l'objectiu de qualsevol poeta no és altre que el de comunicar-se amb un possible lector fent servir el joc de les paraules. Tot i així, afegeix el mateix Fuster, el problema central del poeta, a més d'elaborar la seva pròpia dicció, el seu propi encuny personal, és la necessitat de conciliar-la amb la capacitat de comprensió del lector. Ras i curt, podríem resumir-ho dient que tot poeta té la necessitat de comunicar-se i de fer-se entendre. Per a mi, hi ha dos versos del poeta de Burjassot que sintetitzen molt bé aquesta manera d'entendre la poesia. Diu així Estellers: trencarem les paraules com si fossin olives i ens deixarem ben aspres la llengua i les genives. Bé, i com que Josep Antoni Alfonso i Díaz té, com a poeta, la necessitat de comunicar, d'escampar les seues paraules per a aquests pobles de la Mariola, que diria ell, ens proposà al Centre Cultural Ovidi Mollor presentar el seu primer llibre de poemes en paper, que porta com a títol En vers. Seran els anys de batxillerat quan es despertà en el jove Josep Alfons l'interès per la poesia, de la mà de poetes com Lluís Roda, Martí i Pol, i com no podia ser d'una altra manera, de Vicent Andrés Estellers. Segons ha deixat dit, els dos llibres que més l'han influenciat són Produccions Ansietat, de Salvador Jàfer, i Sobre l'amada, de Lluís Roda. El seu primer poemari, inèdit en paper, és Exercici d'autoestima, publicat digitalment a Jo Escric. A banda, té escrit una col·lecció de poemes que acompanya la publicació d'una carpeta fotogràfica del fotògraf continentí Xavier Moyà sobre la zona dels Alforins. En l'actualitat, la seva activitat poètica es desenvolupa al blog www.eldesertdelesparaules.blogspot.com. A més, cal afegir que mentre es graduava en l'especialitat de fotografia a l'Escola d'Art i Oficis de València, a principis de la dècada dels 90, encetà una tertúlia literària, iniciativa que es consolidà més tard a un tinyent en la tertúlia El desert de les paraules. Tertúlia que, si no vaig errat, encara continua a hores d'ara. Josep Alfons, moltes gràcies per haver escollit el Centre Cultural Ovidi Mollor i la nostra ciutat d'Alcoi per escampar els teus missatges envers tots nosaltres. He llegit el teu poemari i he de dir-te, amb total sinceritat, tot i que a mi no em correspon parlar del llibre, que m'ha agradat per tres motius. En primer lloc, perquè ha hagut comunicació. A més, he gaudit amb el joc de les paraules. I per últim, i a propòsit de tot el que ens està caient a sobre, perquè m'ha fet recordar una frase de l'assagista de Sueca que té molt a veure amb la teua manera d'escriure. Diu Fuster: penso que la poesia que pertoca fer en el nostre temps hauria de ser una poesia informada per la ira o per el sarcasme. O per la ira simplement, perquè en últim terme el sarcasme no és sinó una ira atenuada
per la insídia. Però com no podia ser d'una altra manera, per parlar d'un llibre de poesia calia cercar a un poeta per parlar d'ell. Al Coll, afortunadament, comptem amb un bon planter de lletraferits, de tota mena. Per aquesta casa han passat tots, ells, o la majoria, bé com a autors o bé presentant a altres escriptors. Quan Carmina em va dir que Josep Alfons volia presentar el seu llibre, no vaig dubtar ni un segon en la persona que, al meu parer, l'hauria de presentar. El poeta alcoià i amic Francesc Josep Pozo i Ximénez, Francesc Pou, com li agrada que li diguem. Sabeu què em va contestar per Facebook? En posar-me en contacte amb ell, va dir: Vicent, encara que estaré una mica embolicat de feina i t'he de confessar que aquesta mena de coses em fan una por sobrevinguda, t'agraeix molt el detall. Si no pots comptar amb ningú més assenyat i o competent que la meva persona, no patisques que no et deixaré penjat. Però m'he acollonit prou, eh? Bé, amics i amigues, vosaltres creieu que Francesc Pou no és una persona competent i assenyada? Jo, com que estic totalment convençut que és més que competent i que això d'acollonit era una manera de parlar, doncs vaig insistir en que fera la presentació. I és que només llegir el seu currículum és suficient per adonar-se que Francesc Pou és un home polifacètic. A més d'exercir com a mestre d'audició i llenguatge al Col·legi d'Educació Especial Tomàs Llàcer, de cantar en la Coral Polifònica Alcoiana, de pertànyer a l'Associació d'Amics de Joan Baix, etcètera, etcètera, la seva producció literària escrita se centra ni més ni menys que en tres gèneres: teatre, narrativa i poesia. En teatre té diverses obres escrites i dues elles de caire popular i costumista. Ha vist la representació a l'escena. Són els que anomenem sainets. Es tracta de les obres Un fester amb pedigrí, guanyadora del 14è concurs de teatre convocat per l'Associació de Sant Jordi l'any 2002, i l'altra, A Benillup volen festes i festers. En el camp de la narrativa, diversos contes seus han eixit a la llum: Celadí, L'illa de la tempesta, El darrer viatge del Xixarra. D'altres, amb contingut infantil, s'han representat en els centres educatius Miguel Hernández i Tomàs Llàcer, on han servit de base per a concerts musicals, com ara El fantàstico viatge del professor Nerle, amb l'orquestra i cor infantil del Conservatori de Ciutat Real, en el Corral de Comèdies d'Almagro, o El viatge oníric de Samir, al Centre Cultural Mario Silvestre d'Alcoi. Pel que respecta a la poesia, ha publicat juntament amb el poeta Alexandre Ros i Ros el poemari De fil de Déu, el 2009, i ha participat en les antologies Pont de paraules, Encontre de poetes Alcoi, homenatge a Joan Baix i Ovidi Mollor, en el 2008, 62 poemes per l'Ovidi, edicions del Brosquil el 2008, El tast de la terra, poesia en treballs, El celler de la muntanya 2010. Tal com ha ocorregut en narrativa, també poemes seus han servit per abastir composicions musicals com ara l'obra Esclops de misteri i El cau del silenci. I altres han constituït la lletra de composicions de música coral i estrenades per la Coral Polifònica Alcoiana. Cal destacar-ne la Nadaleta, Un estel, i sobretot la cançó de la vella Llibertat, dedicada al cantant Ovidi Mollor, a qui li fou lliurada la partitura original el dia que l'Ajuntament d'Alcoi li concedí la medalla d'or de la ciutat l'any 94. La música i l'harmonització coral de totes dues peces han estat fetes per Eduard Terol. Bé, amics i amigues, com veieu, Francesc Pou peca de ser massa modest. Té un currículum que ja li agradaria tenir a molts lletraferits. I jo, que no el coneixia massa bé, vaig fer molt bé d'insistir-hi en que ens presentés aquesta nit el poemari en vers del poeta Josep Alfons. Amic Francesc, moltes gràcies per haver acceptat la meva proposta, que en principi, segons tu, et va acollonir, i per no deixar-me penjat. Amb la teua experiència, amb el teu caràcter sempre afable i desinvolt, amb la teua simpatia i, sobretot, amb el teu envejable currículum, de segur que per a tu ha estat un repte, com és tot en aquesta vida, però per a un poeta com tu, que gaudeix amb la poesia i t'agrada fer les coses amb cura i seriositat, preparar la presentació d'aquesta nit de segur que ha estat bufar i fer ampolles. Francesc, quan vulguis, ens pots presentar el poemari en vers. Moltes gràcies, la veritat és que agraïs moltíssim les teves paraules. Sí que, lo de fer ampolles, no sé, bufar, encara estic que bufe.
Bé, el repte s'acabarà quan acabi l'acte aquest i la veritat és que bé, sóc un currant d'aquest tema, m'agrada molt i per això suposo que li dedique no sempre el temps que uno voldria, però vamos, es tracta d'un hobby que definís com a meravellós. Bé, però no estem així per parlar de mi, sinó per parlar de l'amic Pep Alfonso. Bé, sembla que és el meu torn, no? Doncs anem per feina. Abans voldria comentar-vos la darrera pensada que he tingut referent a aquest llibre i a aquest poeta mentre que anava desfent camí, ara mateix fa una mitja hora, no? Entre casa meva i aquesta casa de tots, si és que hi ha casa d'algú, que és el centre Ovidi Montllor, que acull aquest acte de presentació. Un pensament ben simple, perquè caminar pel carrer entre vehicles, vianants, sorolls i fums no donen per a elucubracions massa elaborades. Doncs la pensada era per al nostre convidat, no? Com ja hem dit. Perquè qui té la sort, com ara ell, d'haver estat presentat en diverses ocasions pel mateix llibre, cosa que no és massa freqüent, cal recordar-ho, si ho deu mirar des de la distància, jo penso que amb un xic de diversió, diu, a veure què coincidixen tots tres que m'han presentat. Pot ser que diguin les mateixes coses o pot ser que cadascú vagi pel seu angle. I és que, mireu, un mateix concepte, objecte o fet pot donar lloc a tantes interpretacions diferents com diferents som els qui, com ara jo, ens toca analitzar una obra literària des d'un angle totalment subjectiu i personal, i ho confesso, allò de subjectiu i personal. Doncs no cal divagar més i anem al que ens toca. Parlarem tot seguit de la segona obra publicada per aquest jove poeta, perquè sí que és de jove, podeu veure-ho, i això no és cap apreciació subjectiva, que després d'un exercici d'autoestima necessari i cabdal, avui se'ns obre de bat a bat, tot mostrant-nos amb un llenguatge directe i precís les seues personalíssimes reflexions, fruit del prisma de molta resolució amb què enfoca la vida. Senyores i senyors, en vers, Josep Antoni, Alfons i Dia. I tanmateix, vull que quedi ben clar que això que escric, ho escric per a tothom i que per a mi és com si el món sencer girés entorn de l'eix dels meus poemes. Bé, aquests versos són de Miquel Martí i Pol. M'he permès triar els primers versos llegits d'un poeta que, de ben segur, no és cap desconegut per a l'audiència, atès al fet que es tracta d'un dels poetes més afamats de la literatura catalana. Ni tampoc no serà desconegut per a l'amic Josep Antoni Alfonso i Díaz, d'ara endavant i per sempre, Pep Alfonso. Efectivament, sembla ser, i ell mateix ho pot confirmar, que el poeta de Roda de Ter fou una de les primeres lectures poètiques que caigué a les mans del nostre amic i que potser alguna culpa tinguera, com també Salvador Jaffer, Gabriel Ferrater o Lluís Roda, que ens ha parlat Vicent, en la decisió d'endinsar-se en aquest món tan meravellosament estrany com és la poesia. I de la poesia de Pep, avui representada en el seu primer treball, que és a la llum en forma de llibre imprès, la primera cosa que hauríem de dir és que, al contrari d'allò dit per Martí i Pol, no gira el món sencer entorn de l'eix dels poemes, més aviat a l'inrevés. Els poemes d'envers giren entorn de l'eix del món sencer. Tot plegat, un món reflectit a mode de pensaments, en alguns casos silogismes, d'altres pensades farcides de càrrega filosòfica, captats amb una tècnica fotogràfica, de la qual Pep Alfonso és un magnífic coneixedor, ficats dintre d'una ampolla i llençats a la mar per retornar-los al món, a eixe món al voltant del qual giraran els seus poemes. Si més no, un continu viatge d'anada i tornada, on paga la pena de navegar-ne i també del contrari, d'esperar en bon port per recollir totes les ampolles amb els seus missatges poètics per rellegir-los una vegada, sí, i una altra també. No cal dir que ens hem decantat per aquesta segona opció i tot just és allò que pretenem en l'agosarada decisió d'analitzar, ni que fos superficialment, el seu darrer treball poètic. Hem recollit totes les ampolles amb els missatges que han anat arribant. No cal ordenar-los perquè d'això ja se n'ha encarregat l'amic Pep i ho ha fet de la millor manera possible, amb l'ordre alfabètic, el més objectiu de tots els ordres. Així doncs, tots els poemes, perfectament perfilats, l'un rere l'altre, esdevenen fotografies escrites amb el flaix de la paraula que els dona títol. I els títols abasten, si no la configuració sencera del nostre món, almenys una part important d'aquest. Si em permeteu el joc de paraules, us diré que a l'envers d'envers, és a dir, a la portada del llibre,
ja trobem la mostra de l'ordre que ens ha de mirar en la lectura d'aquest. Les lletres de l'alfabet amb traça desordenada, però perfectament ordenades l'un al costat de l'altre. Ni jo mateixa sé l'embolic que m'ha clavat. Però no és de la portada d'allò que hem de parlar, òbviament, clar, sinó de l'interior. Un interior on plana, rere plana, sense apareix, com hem dit adés, una sèrie de fotografies de tot allò que constituís el món d'aquest poeta ontinyentí, sota el prisma particular de la seva càmera, amb imatges, amb contrasts molt acusats, a mode de clarobscurs agudíssims, on s'hi destaquen aquells aspectes que l'autor té especial interès en fer arribar l'espectador. Així hi ha retratada la vida concebuda com un cant constantment repetit, que, tot i això, paga la pena d'escoltar, perquè ens demana de responsabilitat, o també la misèria, que cal deixar-la en l'oblit, front a les emocions, les quals, altrament, caldria reciclar-les dins d'aquest planeta urbanitzable, tal i com és definida la Terra. O la família, que tranquil·lament menja a l'ombra del Benicadell en una dura conversa vora la mar. I les històries d'amics, de situacions estúpides que omplen de bons records els cafès. La rosa dels vents de Pep, amb més de 30 tonalitats diferents del vent, que quan acaba ja torna a començar. O de la tertúlia que es fa per a parlar, com no, de paraula. Bé, i això em dóna peu, i si no em dóna peu t'igual, perquè vaig a fer-ho de totes maneres, vaig a llegir el poema Tertúlia. Perquè és un home de tertúlia, i de fet ja ens ha dit Vicent que va inaugurar una tertúlia de la qual encara continua fent, veritat? Sí. Doncs per a un tertúlia anem a llegir la tertúlia. Fem tertúlia per a parlar, com no, de paraula. Escampades o arreglades, entre silenci i silenci, fumant-se una copa i bevent-se un puro, l'ordre del vers no altera les paraules. Seran textos d'un altre, en prosa o en vers, en veu alta o en veu baixa, de pressa i corrents com els conills o a poc, com les gallines. Com és una conversa? És important la comunicació i gaudir de l'eloqüència dels uns i de les impertinències dels altres, sempre expressant-se per paraules. Arribat el moment, en podreu fer una moció de mesura, perquè no és el nostre estil, la censura, si més no, la tertúlia literària. Si està allà el rotllo, pots badallar, rotar i fins i tot parlar de futbol. Entendrem tots el per què quan el proper divendres no tornes. Aquest és el teu espai per a parlar, per escrit, de les paraules. Acaba amb les paraules, ja prou esment de les paraules. I jo continuo parlant de la paraula. La paraula, vet aquí l'eix fonamental que orienta l'obra de Pep Alfonso. I no és la paraula entesa com a part integrant d'un conjunt d'iguals que vertebren la comunicació, no. Tot just el contrari. Cal entendre-la, sobretot individualment. La paraula és la targeta de visita de cada poema, on s'hi amaguen sofismes, pensaments, expressió d'estats d'ànims, consignes vetllades, etc. Tot això precedit o introduït per un mot, una unitat mínima d'expressió significativa, però que ens dona la clau per accedir a un munt de missatges perfectament adobats amb la destresa d'un expert en cuina. N'hem vist la importància en el poema llegit. Escampades o arreglades, la paraula és fonamental. Fins i tot l'ordre del vers no aconsegueix d'alterar-les. La paraula ens permet, dintre del seu medi d'expressió natural, com ara la tertúlia, gaudir de l'eloqüència dels uns i de les impertinències dels altres, però sempre expressant-se per paraules. I pot ser per això, el poeta no s'està de reivindicar un espai per a parlar, per escrit de les paraules. Unes paraules que tenen una vida diurna, ja que de nit ni tan sols parla. El poeta contraposa paraula i nit de forma reiterada. A la nit s'acaben les paraules i la pàgina es queda en blanc, perquè la nit no té cabuda a la casa per excel·lència de les paraules, que és el diccionari. És el diccionari sense mots. No hi ha definició per a la nit. Incompatibilitat total d'ambdós conceptes. Les paraules són estances i records,
De vegades grans i plens, d'altres, però, buits, al igual que els mots. No devem ignorar la maternitat dels mots, perquè correm el perill que s'esborren les petjades dels avantpassats. Vegem, si no, què diu el poema Pits, o la paraula és comparada amb els pits d'una dona, objecte de seducció i desig ardent, alhora que proclama el deler de buscar la maternitat perduda dels mots. Eix anar més enllà, tot cercant l'origen de les paraules, és comparat pel nostre poeta amb la sensació de palpar els pits de la paraula, de la qual se'n confessa un enamorat. Bé, i ara pujarem un poc la temperatura i anem a llegir el poema Pits. Pits. Juguem a les paraules. Deixem caure el sentiment sobre la flor de la pell amuntonada. Com els sediments de la vergonya d'aquesta societat col·lectiva que soterrà amb el pas del temps l'icona de la fecunditat. Gaia, la deessa mare, morena i exuberant. Ara les busquem per a fer història als estrats profuns de la memòria. Imaginem el passat per atrapar el futur i exposar-lo a les vitrines dels museus. Mentre ignorem la maternitat dels mots, s'esborren les petjades dels avantpassats com les lliçons a la pissarra escolar. Ens cal una habitació deserta, verge i tendre de mots a les parets, per a palpar els pits a la paraula i gaudir del desig per escrit, seguts en silenci en una cadira de boga. No hi ha plaer més gran que la quotidianitat, buscant entre línies la llet que alimenta la maternitat perduda dels versos eterns, aquells que parlaven la llengua dels ocells. En el conjunt d'aquesta obra, la paraula és, per tant, la llum de flash, com hem dit, que permet la fotografia on queda copsat, en una mil·lèsima distant, tota una filosofia plasmada en versos curts o llargs, o estrofes curtes o llargues, tant se val. Allò important és el pensament enfocat que demana una lectura més a fons per tal de captar-ne detalls nous que a simple vista s'esveren. Bueno, fent un altre joc de paraula que li agrada molt al nostre poeta, al senyor Alfons, hi ha que llegir-lo a fons. No és la primera vegada que hom fa una recomanació en el sentit d'una lectura més acurada dels versos del nostre poeta. Una lectura que complemente aquella primera que per força sempre ha de resultar superficial i incompleta. Tan sols d'aquesta manera, tan sols així, amb un major deteniment descobrirem silogismes que s'acaben amb la bondat de les mateixes paraules o que venen a demostrar l'oposició entre abundància i esperit. I descobrirem a un Josep Antoni Alfonso quasi místic, evocant el dia que el verb es feu carn i va llegir les primeres paraules del diccionari vital, al costat d'aquell altre autor d'esperit jove, que flipa de bades per tot el morro i que guai que està amb una pastilleta. O el Pep Alfonso, que s'ensenyoreix amb el doble sentit de les paraules, com ja han dit. La tens molt llarga, però no la fas servir. La tens molt suau, però no ens fas gaudir. El poema es titula Llengua. Em veig en l'obligació de dir-ho. O les al·lusions de caure tautològic. Ets qui fas, perquè si no fas, no ets. O el Pep àcrata i rebel, que reclama la llibertat d'expressió i l'anarquia, tot fent servir l'ortografia sense normes, la de la lletra K, però amb un dubte fonamental. Estem preparats per escoltar-nos? I tot perquè Pep juga a les paraules i deixa caure, com hem dit, el sentiment sobre la pell amuntonada, perquè és el propi pes de la paraula qui fa caure les nostres necessitats. I a la paraula li cal el so buit de crits, per tal que no s'asseque ràpidament i esdevinga història enquadernada, paperassa. Perquè fins i tot la ment és un mot, un de tants, l'únic. Així haig de fer notar l'ús de la contradicció, tan present a la seva obra. Eixe és el seu ús, viure, i al mateix temps morir, per a tornar al mateix temps a viure. Com també és freqüent l'ús de citacions litúrgiques convenientment adulterades. Paraula i omissió, sense cap culpa. L'obligació feta carn entre nosaltres. I referències vetllades a cançons mítiques. La gallineta, digues que no, per aus.
Fins i tot, una interjecció, com ara l'expressió de sorpresa, oh, és desgranada en el seu significat molt més profund que aquell que puga semblar a primera vista. La més profunda de les expressions, la sorpresa, el plaer, les noves experiències. Palesa, una vegada més, la facilitat que té per aterrar al món d'allò més quotidià i domèstic després d'haver sobrevolat el cel de la subtilesa i de les consideracions, amb més càrrega filosòfica. I com diu l'autor, tota història té un final i sempre dona beneficis. Doncs jo no voldria jo llevar al lector el benefici de descobrir el poder de la paraula que il·lumina les imatges filosòfiques, ja siguen aquestes, de caire clàssic, o aquelles que emanen d'un dia de borratxera de whisky, o la no menys simple tertúlia al Saló de les Mil Taules. Perquè aquesta alfabètica tira de poemes, acaba tot just com hauria de començar, amb el zero, que el poemari que avui presentem es converteix en nombre final. I ben mirat, tal com ens diu Pep, què més dona zero a l'esquerra o zero a la dreta? Sembla un empat, però no hi ha cap partit jugant-se. Què més et dona la posició si no fas cap reflexió? Nosaltres creiem haver fet una reflexió en forma d'acostament previ a l'obra en vers, llibre de poemes escrit en vers i ordenats alfabèticament tal i com podem veure a l'envers o envers de l'obra. Vet aquí el darrer fracassat intent d'imitar la singular habilitat del nostre poeta en el joc de paraules. I res més que dir, tan sols el desig sincer que gaudisquen a la lectura tal i com ho ha fet qui tot això ha escrit i dit. Moltes gràcies. Fa un poc de fred, Sí, sí, va estar despullat, sí. Sí, sí. Bé, Vicent sabia el que feia, no? Quan li ha dit a Francesc, fes tu, que jo no... Però jo crec que tu ho hauràs fet també molt bé. Sí, sí, en absolut, jo no sóc poeta. Del que he vist ho hauràs fet també... Jo no sóc poeta. De puta mare. Però en Francesc ho va fer molt bé també, molt agraït, de com m'ho va acollir des del primer dia. I bé, què dir més que llegir-vos uns quants poemes? Perquè ja ho han dit tot, no? Que vaig a dir més, no? Han dit coses que jo ni pensava, és a dir, que imagino... Ho tindreu que repassar, eh? Sí, sí. Jo recordo quan fèiem un comentari de text així a l'institut, sempre ho comentaven els companys, diuen, és que segur que sí, ara el poeta vinguera diu, totes aquestes tonteries que s'han comentat, és que això jo no pensava quan escrivia això. I ara ho has confirmat tu també, eh? Sí, sí. El que has dit, Miquel Martí Pol, no sé si per algun lloc està que llegi Miquel Martí Pol, però doncs, és un poeta totalment referent, no? Per a mi, doncs, La fàbrica amb vidres a la sang, doncs és brutal, doncs. És, com es deies, però de la València Nord, no? És que és. I, doncs bé, entrem a... Si no, t'enredrarem així. I bé, com ha dit, el poemari està organitzat com una mena de diccionari i dins d'aquest joc un poc també he ficat la introducció a la pàgina 26. Sí, m'agrada, no? La llamada introduir el llibre a la 26. No? I això, introducció. Les primeres paraules pronunciables, la introducció a la vida de l'home. Aquell dia que el verb es va fer carn i va llegir entre nosaltres les primeres paraules del diccionari Vita. Perquè per creativitat i en conseqüència vàrem matar el nostre germà. En acció de gràcies, la vida i la mort són els extrems del mateix palet. És curiós agarrar-te a l'extrem de la vida i presentar la mort. Són eixes paraules que esperen el seu torn per ser pronunciades, oscil·lacions que completen un cicle. Introduir-nos en la vida pel camí de la mort. Introducció. Un segon poema que he triat es diu La nit. En la N, clar. Sí, eh?
És fàcil ser valent en temps de guerra. I ja és difícil fer-se covard en temps de pau. A la guerra li varen dir civil i a la pau democràcia. Però no és cívic matar per conquerir la pau, ni conservar-la entre tots en l'oblit de les guerres. Valent això dels homes, mentre a força de paraules cada dia passa sense contradicció, quan s'acaba la nit, per molts anys. A dir, Francesc, hi ha dos logopedes a la sala, eh? Sí. Jo vaig al logopeda, eh? Perquè tinc ahí un poc la boca escada i tal, no? Perdó, n'hi ha tres, eh? Hi ha tres? Mare... Després que donen unes quantes sessions. Quatre. Quatre? Si hi ha tants, tindrà que ser un sector a tindre en compte per a les pròximes campanyes del PEIX i tot això. Buscar logopedes. Bé, una altra definició o una altra de les cabòries poètiques és records, no? O record. Hi ha estances i records buits, igual que les paraules. Hi ha estances com grans paraules i records plens d'estances buides, igual que les paraules. La intimitat ompli les paraules, com la confiança, les estances de bones converses per aprendre el sentit de les paraules, sentides per a retrobar-se a gust a les estances. Recordes? Escoltes? Doncs ja no em fa falta més de grans paraules. Bé, i com ha parlat un poc Francesc, un poquet de filosofia ja per ahir enmig, abans de ser fotògraf volia ser filòsof, no? Estudiar filosofia, el que no va fer més deures a l'institut, massa corredor i massa baret i massa història, i vaig fer fotografia. Sense menysprear una cosa i l'altra, és a dir... Bé, silogisme. A la S, clar. Un bon silogisme acaba amb les mateixes paraules. Una bona poesia s'escriu amb les mateixes paraules. Quina bondat més gran tenen les mateixes paraules. Bé, per acabar... No és zero, però quasi. Sí. No és zero, que has entrat ahir al punt, no? Va per ahir. Va per ahir, no? Sí. He triat per acabar un poc més, no sé, més narratiu o més, o millor, més clàssic, no? Des de lo que seria la millor poesia estellasiana i tal, perquè molts, les primeres presentacions i les presentacions que he fet, ai, és que jo no he llegit mai poesia, i dic, ui, pues el meu llibre per el primer toco de mas. Perquè realment no és un bon llibre per començar. Val la pena, potser, començar per Estellers o per una cosa més dolceta, no? No crec jo. Però bé, este poema pot entrar un poc dins d'aixa... Bé, el poema es diu Whisky. També està jove, perquè encara que diu que sóc un jove poeta, jove, 43, bé, gràcies, Francesc. Gràcies per això de jove. Bé, poèticament sí, és el primer llibre que... Bé, Whisky. No t'has ofegat mai en un got d'aigua? Jo m'he ofegat en una botella d'alcohol. Deixe que cura les ferides, les superficials o les més profundes. No hi ha diferència quan no hi ha mesura. Hi ha dies, com cap d'any del 89, on un got de whisky és com un pou sec. Ni quan està buit es veu al fons. I l'ànima ni tan sols pot arribar baix. Ni deixant-se caure al buit. El record més fort d'aquella nit va ser pedres segut per terra, deixat caure entre la gent a la porta del garito del carrer de la Marxa. No recordes detalls, sols que vaig pixar. No sé si amb mans pròpies o estranyes. Ajudat per dos amics que generosament van ocupar el lloc de les meues cames.
per poder trobar el camí cap a casa. La mare m'esperava al balcó, ballant amb la preocupació. M'ajudà una volta més a dormir al llit. Però vestit amb vaquers, ja tenia 20 anys. No era cap xiquet, malgrat semblar-ho. A certa edat és comú saber ficar-se el pijama. No és una qüestió de capacitat, ni de quantitat o de diferent qualitat. És particularment indiferent, un poc. Un gel, més o menys, no m'ajudarà la vida. Ni m'ajudarà a recordar qui sóc, ni a esbrinar com sóc ara i així. Primer, cal mirar al fons del pou, a l'interior del cos, del got o de l'ànima. I prou. Encara que no hi ha escenari i tot això, i no hi ha qui pujar a l'escenari, però bé. Bueno, jo agrair-vos una altra volta a tots els que heu vingut, els que heu introduït, els que heu presentat, a la que heu organitzat, que no està per ací. Carmina. Carmina, sí, Carmina. La conec perfectament. I bé, dir-vos això, que jo també vinc d'un poble xicotet, d'una ciutat gran, no? Que també té ponts i no costeres, ponts i telers d'estos que van també un poc minvant i parant, no? Com estem així, i que, com he dit aquest matí a Ràdio Alcoi, pense que, perquè m'ha dit, sí, la poesia, tal, per a viure, i jo, crec que no anem per bon camí. En el moment que vivim, crec que la paraula és important, no? Perquè és fonamental per entendre's i per afrontar el que, on estem, no? I perquè la gent em dia, no, la poesia, què diries tu a la gent que llig, la importància de la poesia, perquè, clar, per què poesia i no una altra cosa? No? Que podria donar-te més diners, no? Suposo, no? A millor vendre 15.000 exemplars. Sí. Doncs perquè pensa que és la forma d'expressió que més s'ajusta a la meva persona i que la que més llibertat li dona al lector, per a mi, no? I això és fonamental. Perquè això ja no és meu, això ja és vostre, no? Del lector. I a voltes, quan estic en gent que escriu, no? Com Francesc, no? Poesia, en concret. Bé, no digues això, com que això ja no és meu, això ho hem escrit, no sé quantre. No sé si teniu xiquets, la majoria, no? Tindreu xiquet, o tingueu fills, no? El meu té 5, no? Encara és meu, no? Entre cometes. Sí. Entre cometes. Sí. Però arribarà un dia que com això ja no és meu, no? Tindrà la seva vida, és ja autònom, però depèn un poc de mi, i per això convivim junts, igual que això. Té certa dependència de l'autor, però és totalment autònom i és del lector completament, no? I bé, a mi el que realment m'agrada és la tertúlia, com heu dit, no? Sí. No això de recitar i de... No? Bueno, de recitar, jo llisc poemes, no? Sí. Recitar, això ja és més una altra història. Però bé, jo si voleu alguna coseta, preguntar o parlar d'alguna cosa, fenomenal, que lo interessant de les paraules és intercanviar-les. Poc més a añadir, si sí. Vosaltres alguna cosa. Digues. El procés de creació teu, de l'obra, perquè ens vés amb la pauta, amb l'alimentació de l'alimentació. Sí. Com ha estat? Has sigut anarquista de tots els de la forma? O ja tens predefinit de vull fer un llibre amb aquesta estructura? Caòtic, completament, però potser per a alguns, no? Si vas a un taller de poesia segurament serà un caòtic, no? Això. Però és la meva forma de ser, no? I jo vaig fent. I després garbelle i el que cau així, el que crec que té una estructura, la té, i el que no, ja la tindrà. Ja arribarà el seu moment. Perquè això no són poemes escrits en els últims anys. Així hi ha poemes que naixen a l'institut i van refent-se i refent-se i acaben en envers, no? Com a millor haver pogut acabar si haver enquadrat bé en altre poemari, no? Però de moment han caigut així. L'estructura és un poc guixa, no? Jo vaig fent i d'una forma prou anàrquica. Jo porto una llibreta darrere
soc comercial, no? Vaig anar al cotxe. Llavors he de parar, no? Perquè se me'n va, no? El que no, no tinc, tinc molt poca memòria. No? Perquè, clar, hi ha gent que s'ha de recitar sense paperets. Jo això no puc fer-ho. Jo no tinc memòria. I el meu procés és aixina, no? És el que soc. Cada dia va anar, van fent, van caient coses, però si el dones compte, no sé, al final sempre acabes parlant un poc del mateix, de diferents punts de vista, no? Perquè sí. Si comptarem la paraula, la paraula paraula, es vol desquix, jo crec que fins i tot m'assustaria, no? És una paraula que, no sé, que me l'estime molt i moltes, moltes. I està ahí, no? Està present. I el procés és així, és totalment com és Pep. Si estigués la meva dona, donaria fe. Donaria fe del que sembla i del que és. No? Alguna coseta més? Voleu fer alguna pregunta més? No? Bueno, doncs donar-vos les gràcies per haver vingut, evidentment, a Paco. Moltíssimes gràcies per haver acceptat la meva proposta. Ha estat un plaer. Tot i que es va acollonir. Sí. No, ara ja no ve. És qüestió d'acollonir-lo. Quan digues que fer altra cosa, és qüestió d'acollonir-lo i ho fa de puta mare. A més, és que no ho dubtava gens que ho faria. Tu l'acolliges i fa pum, ho fa bé, segur. Per això ho vas proposar. I evidentment a tu dir-te que bueno, la casa està la tens a la tua disposició per a quan vulguis vindre a presentar un altre poemari o el que vulguis, no? I Francesc, esperar a veure si dins de poc a veure ens presentes tu també algun. Mari, ja fa temps. Que ja fa temps que em vas presentar l'últim, que el tinc així, de fil de veu. Sí, a veure quin, quan... També em tocaria, la veritat és que... El problema és a veure que... quan tornes així a presentar-nos un altre. Bé. Els teus lectors estem esperant. Bé, ho intentarem a veure. Molt bé, pues res, moltes gràcies i fins l'altre. Gràcies. Molt bé. Gràcies.